Vale, la unpopular opinion d'avui és que no has de seguir la teva passió. O si més no, no has de fer cas al típic consell que et donaran moltes persones de segueix la teva passió. Si estàs en un punt que no saps què estudiar, no saps quina feina buscar o vols canviar de feina, és molt fàcil que la gent a la lleugera et doni aquest consell. Però no crec que sigui la millor manera d'encarar la teva vida, el teu projecte vital o laboral. Puc estar parlant molta estona d'això, així que intentaré estructurar el vídeo en dues parts. Primer, criticar aquesta idea, aquest consell, i segon, buscar una era alternativa una mica més raonable d'enfocar la nostra vida laboral o el nostre projecte vital. Així que comencem. Si has nascut en els últims 30 anys, segur que t'han donat aquest consell alguna vegada, segueix la teva passió. I la idea és que tu pots ser el que vulguis, només has de trobar què és allò que vols ser, i això es culmina ja amb la frase de troba una feina que t'agradi i no hauràs de treballar mai més a la vida. Aquest plantejament crec que té bastants problemes. Començant pel primer, que és que planteja la passió com una cosa que és amb la que neixes. Nosaltres naixem i no ho sabem perquè tenim una passió, i el que hem de fer durant la nostra vida de joves, de nens, és trobar aquesta passió. I segurament serà un moment com quan el Harry Potter agafa la vareta i sap que és la seva vareta i té una revelació. Tu amb la teva passió t'hauria de passar el mateix. Trobaràs una activitat que sentiràs un amor estrany, incondicional. Mai havies sentit res igual i t'encantarà aquella activitat. Allò és la teva passió i ho has de seguir, passi el que passi. Aquesta idea obvia tot l'esforç que hagis de posar en una activitat perquè et pugui acabar agradant, o se suposa que només tenim una passió que és la que hem de trobar, el qual dona molt estrès en dir, hòstia, quina és aquesta passió? O també no planteja que les passions puguin canviar durant la teva vida i tu una època t'agrada més una cosa i després una altra, doncs tu ja aniràs fent a la teva vida. La segona crítica que li faig a aquesta idea és que planteja la feina i aquesta passió com el gran projecte de la teva vida. Tu has de trobar aquesta passió i dedicar-t'hi, com que això ha de donar sentit a la teva vida. Crec que més aviat el sentit a la teva vida o la importància que li puguis donar, hi ha coses que poden ser més importants que la teva feina. Tu pots dedicar-te molt a la teva família, pots dedicar-te molt a una comunitat, a una religió, a un hobby que t'agradi, i pots decidir que la teva feina sigui una cosa que fas, no sé, de 9 a 5 i et dona uns certs ingressos i et dona l'estabilitat per dedicar-te a altres coses. No cal que la teva passió ho sigui tot. Històricament crec que la gent no s'ha dedicat a les seves passions a la història de la humanitat i tampoc ha sigut un drama. Una altra crítica que li faig a aquesta teoria és que assumeix que tu trobaràs la teva passió i llavors seràs un crac amb allò, la societat li donarà valor i ja està, tens la vida solucionada. No has de considerar res més que trobar la teva passió. Poden passar moltes coses aquí que no vagin bé. Jo puc trobar que la meva passió és donar-li patades a una pilota, però si no sóc bo jugant a futbol, jo no em puc dedicar a jugar a futbol i no puc esperar que la societat em recompensi per això. Llavors, si a mi no se'm dona bé la meva passió, doncs m'he de fotre i m'he de buscar una altra cosa per fer que sigui la meva feina. I també pot passar que tu trobis la teva passió, siguis molt bona la teva passió, però la societat després digui que no hi vol donar valor a això i que no és útil per la societat. En el cas del futbol sí que hem vist que el futbol té un mecanisme de monetització i a la gent li agrada. Però diguem que a tu t'agrada molt, jo què sé, fer pa amb sabor a kiwi. I se't dona molt bé fer pa amb sabor a kiwi, però és que després la gent et dirà, doncs nosaltres no volem pa amb sabor a kiwi. I llavors, doncs no sé, busca't una altra cosa. No has d'esperar que la societat li trobi valor i justifiqui que tu et puguis dedicar a la teva passió pel simple fet que és la teva passió. Hauríem de trobar una passió que se't dona bé, que la societat hi troba valor, i llavors en l'encrucijada d'aquests tres cercles, potser, ojo, aquesta passió sí que pot ser un bon projecte de vida, un projecte laboral. Com pots veure, doncs, no sóc gaire fan d'aquesta filosofia i crec que està molt influenciada per dues coses. La primera és aquesta filosofia Disney de dir el món és un lloc superbonic i tot és possible. Bueno, potser no tot és possible en aquest món. I segon és el survivorship bias, que és un fenomen que està en moltes coses de la nostra vida, no sé si ho coneixes. El que explica el survivorship bias és que nosaltres una idea ens pensem que és bona o dolenta perquè només hem vist els supervivents. I llavors, com que no veiem la gent que no ho ha aconseguit, no tenim el seu punt de vista i creiem que el que diuen els supervivents és correcte. Et poso un exemple. Per molts xavals d'avui en dia, la seva passió i el seu somni és ser youtuber. I tots diuen, jo seguiré la meva passió. I tenim avui 1.000 xavals que es creen un canal de YouTube i estan seguint la seva passió. D'aquestes 1.000 persones, doncs segurament una o dos acabaran tenint èxit i es faran youtubers famosos, faran influencers i els entrevistarem. I quan els hi preguntem, els hi direm, i tu com et sents? Tu com has arribat fins aquí? I et diran, nois, heu de seguir la vostra passió. Jo tenia aquesta idea, aquesta passió, l'he perseguida i aquí estic. Els altres 999 xavals que també van seguir la seva passió i també es van crear un canal de YouTube i també van pujar uns quants vídeos, no ho han aconseguit, però com que no s'han fet famosos, doncs no els hem entrevistat. I allà es queden. Tenim dos grups de persones que tots van seguir la seva passió i no ha sigut això la diferència clau perquè un tingui èxit o no. Segurament hi ha hagut moltes altres coses pel mig. Però clar, amb el survivorship bias només veiem els guanyadors, ens expliquen que el món és de Disney molt bonic, que segueixes la teva passió i tens èxit, i ens trobem amb aquest problema. Feta aquesta rajada al consell de segueix els teus somnis,
Anem a veure una manera una mica més raonable, una mica més intel·ligent de buscar una feina o un projecte vital que crec que pot ser molt interessant. Hi ha algunes idees i maneres de fer que han sigut molt útils històricament per la humanitat i crec que avui en dia també encara ens poden ajudar. I una d'elles és la idea, per exemple, d'aprendre un ofici. Com et deia abans, crec que durant molta part de la història la gent no seguia la seva passió, sinó el que feia era aprendre un ofici, perquè era com l'ofici de la seva família i aprenia aquell ofici. Crec que aquí hi podrien haver 3 passos. El primer pas és que trobis alguna cosa que se't doni relativament bé, que tinguis facilitat per entendre-la, que tinguis facilitat per posar-hi hores, que siguis una mica millor que els teus amics o que els teus companys de classe. Un consell molt bo és quina és una d'aquestes activitats que per la gent li sembla com treballar i esforçar-se i a tu et surt inherent i et sembla quasi que estiguis com jugant. Típica cosa que tu no has ni de posar a la teva to-do list perquè ja et surt de per si. Per exemple, en el meu cas, quan jo era un estudiant al batxillerat i a la uni, jo tenia relativa facilitat per entendre conceptes i després explicar-los a altres persones. I el que vaig fer durant aquests anys era que moltes tardes jo em quedava amb els meus companys i amb els meus amics i els ajudava a entendre el que havíem fet aquell dia a classe o a explicar-los coses per un examen, etc. No tinc imatges meves de l'època, però farem veure que aquest senyor em representa. No era algo que m'apassionés, tampoc era el Messi dels exàmens, però mira, em sentia còmode fent això, estava ajudant algú, també em servia a mi per estudiar, llavors era una cosa que feia. El pas número 2 és que hi dediquis milers d'hores, que aprenguis, que provis, que t'equivoquis, que milloris. És el que tota la vida s'ha dit, aprendre un ofici. Si jo m'imagino fa molts anys com la gent es convertia en un sabater o en un fuster, perquè li tocava i estava moltes hores fent coses de fusta, fent sabates, arreglant sabates, es convertia en un sabater. Per fer aquestes coses no has d'estar motivat ni sentir una gran passió. Necessites la disciplina de posar-hi totes aquestes hores. Tornant al meu exemple, jo durant tots aquests, 8 o 10 anys potser d'estudiant, vaig ficar-li moltes hores al fet d'entendre coses i explicar-les als meus companys. No em motivava especialment, però era la disciplina que necessitava justament per aprovar els meus exàmens, com et dic, i em anava bé per estudiar. Llavors, sense adonar-me'n, vaig trobar una cosa que se'm donava especialment bé i li vaig dedicar moltes hores, per sort o per desgràcia. I el pas número 3 és que li trobis aquesta passió. Si has tingut sort, després de totes aquestes milers d'hores que li poses, hauràs tingut una recompensa econòmica que estarà bastant bé o un cert prestigi en una comunitat, el qual sempre està guai. I si no, igualment, segurament has aconseguit coneixement, experiències, companys, autoestima, que són coses que, quan t'allunyes un moment dels diners i la fama, són coses que et fan sentir-te satisfet en la teva vida i li poden arribar a donar un cert sentit o trobar-li una passió. Després de moltes hores, desbloqueges el logro de la passió. Acabant amb el meu propi exemple, jo ja et deia, no vaig sentir mai aquest moment de vareta màgica de Harry Potter el primer cop que vaig explicar una cosa a algú. Però després de tants anys i tantes hores, he fet amics de quedar-nos tantes tardes estudiant, al final fas amics. He après moltes coses interessants, he après a explicar-me, a parlar en públic, fins i tot que tinc com 292 seguidors avui a YouTube, el qual està molt guai. Tot això crec que em fa sentir a dia d'avui una passió, per això t'explica coses, des del meu menjador avui a una càmera, però jo mai hagués arribat a aquest punt si en un moment m'haguessin dit segueix la teva passió, i jo hagués seguit el que en aquell moment era la meva passió, no hagués arribat mai fins aquí. Estic bastant segur que ningú neix amb una passió desmesurada per la comptabilitat, però si parles amb molts comptables avui que porten molts anys dedicant-s'hi, segurament et diran que han arribat a tenir cert orgull i certa passió per la comptabilitat. No sé si estaràs d'acord amb aquesta idea, pots comentar si estàs en contra o si estàs a favor. Crec que és una idea que jo encara vull aprendre més d'això i vull veure més punts de vista, però com sempre, pots compartir aquest vídeo amb algú si creus que li pot ajudar a conèixer aquesta idea, pots deixar un like, pots subscriure't al canal si vols, que això sempre ajuda a l'algoritme, i res més, jo crec que et veuré la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!